6, està clar. Home, el podem ficar ja, aquest. Hola, culers, benvinguts. Aquí amb l'Eric Garcia i el Riqui Puig i jugarem al Barça Emojis. Espero que disfruteu molt, poseu molts likes i us subscriviu. Un altre? Ter Stegen. Ter Stegen, sí. Un tio familiar. És un tio molt familiar. I ara passar molt temps amb la família. Bon pare de família. Serginho. Serginho d'est, no hem tingut dubte, eh? Bueno, el mòbil segur. Està tot el dia parlant per telèfon. Tot el dia. Araujo. Jo faria o aquest perquè és molt cristià i l'agrada resar molt. Bona aquesta, eh? Sí, no? Sí. Va. Jo crec que sí. Diu que li agrada resar molt, és molt creient. Ronald Araujo. Sergio Busquets. Ficarem... Hòstia, és complicada aquesta, eh? Què veus? Pulpo, no? És un pulpo. Un pulpo? Sí, no? Sí. Jo no va dir això, però... Va, és que li agrada molt el bàsquet. Aquesta, també, eh? Pulpo, pulpo. Pulpo. Jo el veig, va. Aquí no hi ha dubte. Sí, ara ja el fico jo, vale? Les palomites. Mosquito Ousmane. Sí. O Rayo Ousmane. Sí, Rayo Ousmane, millor, no? Corre, no para. The Lion no. King. Sí. Ansu. Ansu. Li agrada jugar molt a la Play, jo crec, també. Sí, està tot el dia connectat. Sí. És que el de la Play, per mi, cuidao, eh? Sí, el foc, no, jo crec? O... Humanes. Sí, no? Sí, el foc, jo crec, sí. Jo crec que com està on fire, li ficarem el foc. Una mica de màgia. Espero que ens doni moltes alegries i molts gols. Jo faria això. Jusuf, que a vegades sembla que estigui a la platja. Bradway. Et toca a tu, eh? No sé, tampoc. Jo crec que és un tio que està sempre rient i és molt feliç. Sí? Sí. O sigui, una careta aquesta, sí, o què? Una careta de felicitat. Un tio que sempre està rient. Neto, Neto. Neto li agrada la marxa. Neto li agrada molt la marxa. Molt... però en el bon sentit de la paraula, sí, clar, eh? No l'animal al vestuari i tot. És un tio que dona molt bon ambient. Exacte. I és un molt bon tio. Jo crec que aquí ho tenim clar. Sí. El geni Coutinho. Clem. Clemet, tio top, eh? I també és molt fort. Sí. Sí, va, posem-li aquest, sí, no? Si no s'enfadarà. Si no, si no rebré els entrenos, si li fico un altre emoji. Pedri. Pedri, jo crec que la copa aquesta, eh? Golden Boy, està nominat a tot. Jo pilota, he anat a ficar un plàtan. Pilota d'or. Plàtan en Canàries. Va, fotem això. No, no, em sembla bé. Golden Boy. Luke de Jong. Uf. Ve a Sevilla. M'agrada aquesta. Ve de Sevilla. Sevilla, li agraden les sevillanes. Li agrada, sí, sí, sí. Li agrada ballar, la marxa. Jo diria que és el coet d'Hospitalet, eh? Sí. El maquineta. Número 1. Hòstia, el Kun. Uf. Jo... El coneixes tu més, que has viscut més amb ell. També t'haig de dir que estava molt al Twitch, ara ho ha deixat una mica, eh? Sí. Aquesta el Kun, molt del... Passa pa. Molt de tranquil·litat, de... tranquil, opa. Sembla bé. La Ronaldinho, eh? Sí. Ah, està claríssim. Està tot el dia menjant sushi. El tio, si no hi hagués sushi, no s'alimentaria. Frenkie de Jong. Uf, Frenkie de Jong...
No sé què dir, el Frenkie. Jo crec que és un xaval molt top. Sí, tio top. Tio top. Crec que tot el vestuari estaria d'acord. Sí. Cau bé, bon xaval, jove. Uf, uf. Jo diria és que està tot el dia jugant al LOL. Sí, no? Sí, està tot el dia connectat a l'ordinador. Un titi. Uf. Sam és un tio feliç, però quan s'enfada... Quan s'enfada, s'entrenos... Pots rebre molt. Sí. Jo ficaria aquesta cara, de dimoni. Sí. Hòstia, el 24... Cuidado, eh? 24... Ara em toca a mi. Suprema. És que menges moltes hamburgueses. Veus cervesa... Que batida. I t'agrada anar molt amb ambulància. Vam ficar tres? Ets un tio que t'agrada molt el bàsquet, eh? Sí. Si tampoc queda gaire... Hola, hola, princeseta. Hola! No hace falta decir nada más. Iñaki Peña. Uf. Aquest sí. Sí, correcte, està claríssim. Si us ha agradat el vídeo, rebenteu el botó de likes, 50.000 likes i en tornarem a fer un altre. Espero que sigueu a totes les redes socials del Futbol Club Barcelona i us esperem molt aviat. Una forta abraçada. Adéu.